arrives at home with rainy eyes, 'cause the cereal dreams were broken crystals. Masoni està molt relacionat amb la gent que em coneix, amb català, no? I llavors també a vegades costa fer aquest canvi de... Si els hi vingués d'una altra banda, igual l'impacte seria diferent. Insisteixo en el fet de que potser és que molt consumidor musical o és més consumidor de històries que de música. No? I crec que això és el fet clau. La cultura mediterrània es consumeix molta música pel contingut que tenen les lletres, i la plana anglosaxona crec que té més a veure amb la sonoritat. Jo crec que podem dir moltes cançons en anglès en les quals cantem una frase musical i sabem quin tema és. Crec que és una reivindicació cap al fet musical en si i no tant cap al fet literari. And I say, ooh, it's fascinating. Com a mínim trobem una part meva que vaig fer durant molt temps, gairebé el mateix temps que en català, més o menys els mateixos anys, i que feia molt temps que no em trobava amb ella. I llavors em va agradar trobar-me amb el meu compositor en anglès, que hi ha sigut molt sempre. Arriba un punt que erosiona molt i que estàs molt, molt, molt cremat. En vez d'odiar la part de la indústria que no et funciona, acabes odiant la part que estimes, que és la música. Una cosa és el negoci, si et va bé, si et ve veure gent i tal, i l'altra cosa és l'amor que puguis tenir per la música quan la sents o quan la toques. I a partir d'aquí m'ho vaig agafar amb una filosofia diferent d'anar fent la música que em vingués de gust. La motivació és el més important i el que fa tirar el món. No? Tell there's no return on the future, just for pleasure, that's our choice. Jo aquí considero que són més creació de les persones que els fan que meu, perquè jo només trio la persona, sí que em va triar la persona, miro els videoclips que ha fet, si veig el seu estil, si m'agrada i tal, però alhora després jo em deixo fer. Que molts artistes com que estan com jo, més o menys, és tot molt precari. La gent té una idea equivocada de lo que és en realitat. En realitat és bastant precari i llavors intentem sortir-ne amb il·lusió. No pure sensations in real.